Honorable conseller, senyor director general de Mitjans Audiovisuals, director general dels Serveis Territorials de Cultura, diputada, alcaldes, autoritats, amics, companys del Fòrum 10, comunicació i també de la ràdio. Bona nit i benvinguts. Avui encetem la jornada de cloenda del Fòrum 10. Voldria dir que avui, per la comunicació, és un dia trist. Avui s'ha tallat la veu a la Ràdio Televisió Valenciana. Per tant, des del Fòrum 10, volem expressar la nostra protesta i a la vegada solidaritzar-nos amb les 1.800 persones que van a l'atur. També volem condemnar aquest intent de malmetre la nostra llengua, la catalana, o la valenciana, o la mallorquina, és igual. Totes són catalanes, amb agressions constants que en cap cas són justificades. Bé, com sabeu, celebrem un any més aquestes jornades, que arriben ja a la seva 23a edició, per commemorar els 32 anys de Ràdio Puig-reig. Enguany hem escollit el lema Cultura i País. Això ens ha permès parlar, conèixer per dins la nostra televisió TV3, que ha complert 30 anys. Ho hem fet de la mà del periodista Roger de Gràcia. També ens ha permès analitzar i conèixer en profunditat on està el procés per obtenir la sobirania nacional i què passa l'endemà de la independència. Ho hem fet amb el periodista i director de VilaWeb, Vicenç Partal. Ambdues, com sabeu, van tenir un gran èxit. Avui tanquem aquest 23a edició Fòrum 10 Comunicació i ho fem parlant de mitjans de comunicació. Coneixerem el mapa de la comunicació a Catalunya i analitzarem en veu alta si els mitjans de comunicació donen prou suport a la cultura, atès que aquest fet diferencial marca també la nostra història, la nostra vida i, en definitiva, també el lleure. Per tot això, avui ens acompanyen a la taula l'honorable conseller de Cultura del Govern de la Generalitat, Ferran Mascarell, el senyor Antoni Molons, director general de Mitjans Audiovisuals de la Generalitat de Catalunya, i l'il·lustre també alcalde de Puig-reig, senyor Antoni Clement, qui tot seguit ens dirigirà unes paraules. Conseller, diputada, alcaldes, regidors, autoritats, amics i amigues. Benvinguts a Puig-reig, benvinguts al Fòrum 10. Un fòrum de debat que organitza Ràdio Puig-reig amb el seu director, el Josep Genescà, al capdavant, conjuntament amb la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament. Aquesta és la 23a edició i durant aquests anys han passat per el fòrum persones importants del món de la comunicació i responsables de l'administració. En el programa de demà trobareu la llista de totes aquestes persones que han intervingut en el Fòrum 10, que són, com hem dit, moltíssim. En aquesta 23a edició, el lema que s'ha triat és Cultura i País. Estem en un moment històric. La societat civil, el poble de Catalunya, ha sortit al carrer en la gran manifestació de l'11 de setembre del 2012 i l'11 de setembre del 2013 ha omplert de nord a sud les carreteres amb la via catalana cap a la independència. Catalunya vol decidir el seu futur lliurement, democràticament, fent una consulta. L'Estat espanyol diu que els catalans no tenim dret a decidir res i, a més, ens ofeguen econòmicament i ens ataquen la nostra llengua i la nostra cultura. Abans de final d'any s'ha de decidir la pregunta i la data de la consulta, quan i com es farà. Avui tenim amb nosaltres el conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya, en Ferran Mascarell, que ens parlarà de cultura i de país. Conseller, benvingut a Puig-reig, benvingut al Fòrum 10 i moltes gràcies. Bé, dit això, el que fem és, com sabeu, estem parlant de comunicació i el que volem fer és conèixer com està aquest moment, el moment que passen els mitjans. El nou mapa dels mitjans de comunicació
és un tema avui de la jornada. No sabem si està ben confeccionat, com està en aquest moment, si està en tràmit. Bé, en tot cas, sí que volem donar la paraula al senyor Antoni Molons, director general de Mitjans de Comunicació de la Generalitat de Catalunya, que ens acompanya per segona vegada al fòrum i, per tant, li hem de donar la benvinguda. Moltes gràcies, senyor Antoni Molons. Vostè té la paraula. Moltes gràcies, conseller, alcalde, diputada. Moltes gràcies per convidar-me. És el 22 edicions, 23 edicions, i he vingut dues vegades. Al final us cansareu de veure-me i de sentir-me, però jo estic encantat, continueu convidant-me, per mi cap problema. L'amic Josep, els organitzadors, m'han demanat una reflexió sobre el nou mapa audiovisual de Catalunya. Jo procuraré no decebre'ls, per bé que em serà difícil. El tema sobre el qual se'm demana esplaiar-me, el marc present i les perspectives en què es mouen els mitjans de comunicació del país, és extremadament canviant, tots ho sabeu. I precisament per això és poc agraït per exercicis de futurologia. Sí que els puc parlar molt breument del passat immediat, del present, tal com el veiem, des de la Secretaria de Comunicació del Govern de la Generalitat i des de la Direcció General de Mitjans de Comunicació, i del que mirem de fer des del govern pel sector. Fins i tot podem arribar a parlar de les tendències que tant a casa nostra com a la resta de països del nostre entorn semblen dibuixar-se de forma més o menys clara. Passaré de puntetes per l'àmbit radiofònic. Per fortuna, la Ràdio Catalunya és una realitat molt sòlida i arrelada, on conviuen esplèndidament multitud d'emissores públiques i privades d'àmbit nacional, local, comarcal, i on la presència de la nostra llengua és raonablement present i amb tendència a l'alça. I una banda dels problemes que afecten a tots els mitjans de comunicació i a tots els sectors de la vida econòmica i cultural no sembla que calgui patir gaire. Disposem d'un passat ric, d'un present inquiet i creatiu i d'unes perspectives de futur que poden ser excel·lents a tots els nivells, sense tampoc pecar d'optimistes. És clar que de problemes en tenim. Des de la Direcció General maldem per erradicar les males pràctiques i la pirateria. Aquest any s'han dut 300 actuacions d'inspecció, control i sanció a emissions de servei de comunicació sense llicència, i treballem per pal·liar les dificultats laborals en la mesura de les nostres possibilitats. Mirem d'enfortir eines com ara la xarxa o l'Agència Catalana de Notícies, que són a l'abast de tothom, i en definitiva seguim recolzant les emissions catalanes i en català. Subvencions, insercions publicitàries i altres formes de suport a banda, treballem actualment en una nova normativa que ens hauria de permetre ser més determinants i eficients en tots els aspectes jurídics i legals i administratius que afecten el conjunt dels mitjans audiovisuals. Insisteixo, doncs, pel que fa a la radiodifusió, en conjunt creiem que no cal patir, sense que això, òbviament, com ja he dit, excloqui que cal seguir amatents. La televisió, en canvi, viu una situació més complexa. En un article molt recent, el mateix secretari de Comunicació del Govern de la Generalitat, el senyor Josep Martí, recordava que no és agosarat afirmar que la transició digital, és a dir, el pas de la televisió analògica a la TDT, no ha funcionat com tots haguéssim volgut. Segurament ni la tecnologia ni el model pels quals es va apostar eren els únics possibles i probablement tampoc no en garantien la viabilitat. Aquesta constatació, que és vàlida per Europa i per la resta de l'Estat espanyol, és especialment punyent a Catalunya per la seva riquesa i diversitat, nacional, comarcal, local, públic, privat, depèn del mitjà. D'altra banda, no cal que els recordi que les amenaces, que les mancances tecnològiques i la difícil gestió empresarial de la TDT, cal afegir-hi la dificultat del marc competencial, que, com a moltes altres coses, com vostès saben, és compartit amb el govern de l'Estat i que comporta freqüents i interminables afers tècnics i jurídics i problemes de gestió de canals, avui encara agreujats pel problema del dividend digital, sempre subjecte a forts interessos. L'única certesa que tenim en aquests moments, es deia també en l'article que els he esmentat, és que ens trobem en una època de canvis tecnològics vertiginosos. El que avui és modernitat, doncs demà és una solució obsoleta. I cap canal de difusió garanteix a mig termini la fidelitat de l'audiència a qui s'adreça. Es tracta, doncs, d'adaptar-se a la tecnologia, primant sobretot els continguts i de copsar que els usuaris dels mitjans, sobretot, hi accedeixen des de múltiples finestres. De treballar sabent que els hàbits dels ciutadans, pel que fa a la comunicació, van en direcció del consum a la carta. La realitat és que amb les empreses privades i els ens públics de comunicació audiovisual
amb la Corporació Catalana de Mitjans de Comunicació, al de capdavant, ja no podran ser només una ràdio, una televisió o un portal d'internet contemplats de forma separada, sinó que hauran de convertir-se en una font de continguts que l'usuari consumirà, des de plataformes molt diverses, quan i com els convingui. Pel que fa als mitjans públics d'abast nacional, el Govern de la Generalitat té molt clar que la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals ha de seguir exercint un fort lideratge en l'àmbit de la radiodifusió, la televisió i les noves tecnologies, moltes d'elles vinculades a internet. I té clar que l'ha d'exercir per un doble sentit de la responsabilitat, envers la ciutadania pel que fa a l'accés a la informació, naturalment, però també envers la indústria audiovisual d'aquest país, pel seu paper de lideratge en exploració de noves formes de comunicació. És per això que el nou contracte programa de la corporació contempla aquesta obligada evolució organitzativa. Existirà TV3, esclar, existirà Catalunya Ràdio i tots els altres canals de què disposem avui, la ràdio i les televisions públiques de Catalunya, però tendiran a organitzar-se com una empresa única que es dedica a la creació de difusió de continguts mitjançant tots els canals que tingui el seu abast. L'objectiu, evidentment, és preservar la viabilitat d'uns mitjans públics nacionals potents, que tinguin sempre present la seva vocació de servei i que segueixin excel·lint en la feina iniciada ja fa 30 anys, quan l'aventura de TV3 i Catalunya Ràdio tot just feia les primeres passes i que és avui una realitat internacionalment reconeguda. Tot sembla indicar que els mitjans comarcals i locals, ja siguin públics o privats, hauran de seguir preservant la seva singularitat i el valor afegit que representa la proximitat amb la ciutadania, camins similars de sinergia, d'optimització de recursos, sempre, evidentment, respectant la seva idiosincràsia, el seu abast territorial i la seva circumstància econòmica i financera. Molts, no cal dir-ho, ja ho estan fent i en força casos amb resultats força engrescadors. Per acompanyar-los a la nova normativa que els esmentava, que a data d'avui és un avantprojecte de llei, però que confiem que ben aviat serà debatuda i aprovada al Parlament, per convertir-se en la llei de la transparència i la sostenibilitat del sector de la comunicació, es procura posar els fonaments per pal·liar les mancances que fins ara han dificultat la definitiva implantació de la TDT, com els deia, en l'àmbit comarcal i local, flexibilitzant fins on sigui raonable i possible el concepte de producció pròpia o facilitant una major sindicació de continguts, entre d'altres mesures. Així mateix, la nova norma obligarà les administracions públiques a tenir presents els mitjans locals i comarcals a l'hora d'inserir les seves publicitats institucionals, de forma objectiva i comprovable, i també es reforçarà la capacitat inspectora i sancionadora del govern per tal d'agilitzar i enfortir la lluita contra les emissions radiofòniques i televisives il·legals o irregulars. Tot plegat, entenem que ens ajudarà a dibuixar el mapa audiovisual català del segle XXI, una convivència estimulant dels mitjans públics i dels privats, una desitjable complementarietat entre els mitjans d'àmbit nacional, local i comarcal, d'àmbit nacional i comarcal, deia, i un sistema de suports governamentals als mitjans i a la llengua de forma transparent. Un cos legal, s'espera que sigui, que garanteixi el lliure exercici de la professió periodística i la seguretat jurídica de les empreses de comunicació. En definitiva, si em permeteu, un marc pels nostres mitjans que els permetin consolidar-se com el que ja són, una estructura d'estat dintre d'un estat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Mirall. La situació política i econòmica del país fa que, més que mai, la cultura i els mitjans de comunicació vagin o hagin d'anar de bracet per demostrar al món el que som. És a dir, que es complementen. Passa això avui a Catalunya? La premsa, la ràdio, la televisió i internet donen el ressò i suport que necessita la nostra cultura i tradicions? Avui ens en parlarà l'honorable conseller de Cultura del Govern de la Generalitat, Ferran Mascarell, qui ens honora en acompanyar-nos en aquesta taula del Fòrum 10 Comunicació. Honorable conseller, vostè té la paraula. Benvingut al fòrum. Moltes gràcies. En primer lloc, gràcies, alcalde, i gràcies al director de la ràdio i del fòrum per haver-me convidat. Deixeu-me saludar a la diputada aquí present, a la delegada de Cultura, a la regidora de Cultura, col·lega, i a tots vostès. Moltes gràcies, alcalde, i compartir aquesta taula doncs, amb el responsable de polítiques de comunicació del govern. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat, és un plaer estar aquí.
Bé, si he de contestar directament la pregunta, evidentment a un conseller de Cultura sempre li sembla que els mitjans de comunicació en parlen poc de cultura, no? És per definició. Sempre ens sembla que en parlen poc. Ho tornaré a enganxar al final i explicaré per què ens sembla que en parlen poc. Probablement abans els hi hauria d'aclarir que és el que penso que és justament el vincle entre cultura i país, tal com anuncia aquest Fòrum 10 que vostès estan realitzant, cultura i país. Aviam si els he d'explicar breument per què crec que la cultura és el fonament d'un país. Sovint, en els mitjans de comunicació, un té la impressió que la cultura és tractada com un ornament, és a dir, com un complement, com un ornament, com una cosa que justament està en les últimes planes perquè no és el més important. Els que ens dediquem a l'ofici de la cultura acostumem a pensar que la cultura és tractada gairebé sempre com aquell ornament que pot anar a les últimes planes. I en canvi, la majoria dels que ens dediquem a aquestes coses pensem, i la majoria de ciutadans, conscient o inconscientment, saben que la cultura és el fonament de la vida de les persones. Cap de nosaltres ens podem imaginar nosaltres mateixos sense ser el que som, que és bàsicament éssers culturals. Som genoma, és a dir, som natura, això ens ho dona el fet de ser éssers humans, venim doncs, amb un determinat color del cabell o amb un determinat color dels ulls, si vostès volen, això és natural, però per cultura decidim tenir-nos el cabell o fins i tot decidim canviar-nos el color dels ulls posant-nos lentilles o fins i tot doncs, allò que és tan elemental, que és vestir-nos per no tenir fred, doncs ho convertim en la moda, que és una manera de diferenciar-nos. És a dir, cap de nosaltres és altra cosa, no és pas poc. Cap persona és altra cosa que un relat cultural construït a través de la relació, primer amb els pares, amb les mares, amb la família, després amb els mestres, a través de l'escola, i a partir d'un determinat moment, a través de si mateix, quan es fa conscient, i llegeix, escolta, mira, estudia, s'encuriosieix per la vida, per les coses, i acaba construint-se com un ésser humà, com una persona, bàsicament a través de la cultura. Els éssers humans som fonamentalment culturals, bàsicament culturals. Som natura i cultura. I, de fet, molts estudiosos d'aquestes coses doncs, ho han estudiat justament com la cultura, com allò que domestica a la nostra dimensió cultural. Natural. Si això és així, si el fonament cultural de les persones és essencialment cultural, que és el que crec que és, doncs això adquireix una doble dimensió, una d'individual, cadascú de nosaltres, a través de la seva relació amb el món cultural. L'altre dia em van preguntar què és la Doris Lessing per vostè. Doris Lessing va morir fa uns quants dies, va sortir als mitjans de comunicació. Bé, doncs, jo no pensaria el que penso sobre les coses, sobre la vida, sobre la injustícia o fins i tot sobre la relació entre els homes i les dones si no hagués llegit a Doris Lessing. I la majoria de nosaltres, si va buscant en la seva memòria, doncs troba aquella idea que li va expressar el seu pare o la seva mare, aquell valor o aquella pel·lícula o aquella lectura o aquella conversa que li va donar doncs, un conjunt de valors, un conjunt d'idees, un conjunt de maneres de mirar i d'entendre la vida que finalment l'han conduït a comportar-se, a ser, des del punt de vista de la seva humanitat, doncs, d'una determinada manera. Finalment, la cultura són valors i són coneixements. Són coneixements i són valors. I vivim amb una motxilla de valors i de coneixements que, contrastats amb les altres persones, doncs ens permeten guiar-nos al llarg de la vida. Fixeu-vos si és important la cultura, que és allò que és exactament
l'oposició, el complement de la nostra dimensió genètica i cultural. La nostra dimensió genètica està en el genoma, ara comencem a saber coses del genoma, tot just, les nostres generacions són les que estan sabent coses del genoma, la cultura està en el cervell. Genoma i cervell. I el joc entre aquestes dues coses, del genoma en comencem a saber coses, del cervell i de la construcció cultural no en sabem tantes, encara que ens pensem que en sabem moltes, en sabem poques. El cervell és l'última gran víscera humana que tenim per indagar i per descobrir, i com es produeix la connectivitat i com es produeix la comunicació entre cervells, doncs és un dels grans reptes que encara tenim per acabar de descobrir i d'esbrinar. No? Per tant, en sabem poc, però el que sí sabem és que la cultura és individual, però també és col·lectiva. També és col·lectiva. Hi ha una empatia entre persones que en un lloc determinat de l'espai humà, d'allà on vivim, aquest lloc crea allò que n'hi diem una identitat, un sentiment col·lectiu de pertanyença a una mateixa realitat cultural. Per tant, la cultura té una dimensió individual, som cultura, fonamentalment som cultura, i una dimensió col·lectiva, en la mesura que ens sentim identificats amb un conjunt de coses que ens fan pensar que som la mateixa, pertanyem, vivim en la mateixa lògica. I això té diferents plans. Té un pla familiar, té un pla, si voleu, doncs, comunitari, poble, o sigui, d'espai petit, o de barri, si vius en una ciutat molt gran. La gent de Gràcia, de Barcelona, és de Gràcia. I no li diguis que t'és de Gràcia i et sap identificar algunes coses que els que no són de Gràcia no veuen, però hi són, perquè ells, la gent de Gràcia, ho dic perquè jo he vist, però identifiquen molt, visc a tocar, i identifiquen molt uns trets, unes maneres, unes qüestions. No? I és nacional, o sigui, és individual, familiar, diria, per dir-ho així, comunitària, petita, de proximitat, comunitària gran, és a dir, de poble, de ciutat, i és nacional. En el nostre cas, la cultura nacional, doncs, bé, té una història bastant ben construïda. Bé, sabem coses, ja comencem a saber-ne algunes. Sabem que la nostra cultura té un pòsit inicial ibèric, sabem que té un pòsit grec, sabem que té un pòsit romà. Sabem que en aquest període, amb això que estic dient, Catalunya no, la gent que vivia a Catalunya no s'identificava, no en sabem gaire, però imaginem que no s'identificava a si mateixos amb aquest concepte modern de nació. Sabem que el concepte modern de nació li podem començar a aplicar a Catalunya a partir de aproximadament el segle IX o el segle X. Sabem que fins al segle IX o el segle X Catalunya és, el que avui és Catalunya, és terra de frontera, és terra de pas. Fa uns quants dies vaig estar a Ullastret, un dels avantatges de fer de conseller de cultures que visites moltes coses interessants, no? I allà a Ullastret vaig quedar impressionat perquè una ciutat, per unes excavacions recents que s'estan fent, una ciutat de 5.000 persones, del 2.000 anys abans de Crist, 2.000 anys abans de Crist, una ciutat de 5.000 persones, més o menys com vosaltres ara, oi? Barcelona l'any 1700 en tenia 30.000, o sigui, estic parlant d'una ciutat de 2.000 anys abans de Crist, 5.000 persones, que era pràcticament la capital d'una comarca que anava des del Tordera fins a la frontera, fins al que és el Pirineu, diguem, no? Però jo encara no, aquell món de 2.000 anys abans de Crist, allò no tenia concepte nacional, era una altra cosa, tampoc sabem explicar-ho gaire bé. Però el que sí sabem és que aquesta terra de frontera, aproximadament cap al segle 8, 9, 10, 11, comença a produir una cosa que n'hi diem cultura i que ens la sentim com a vinculada, que neix en el Pirineu, que neix a l'entorn del romànic, que neix a l'entorn d'un conjunt de persones que tenen una notable habilitat des del punt de vista artesanal. No els hi sabem els noms, però eren grans creadors, els que ara diem els grans creadors d'ara, i sabem els noms, els creadors d'aleshores no els coneixem, però eren artesans magnífics, perquè encara ara impressiona la seva capacitat per crear. I sabem que a l'entorn d'això doncs, es desplega inicialment una llengua.
una llengua, la catalana, de fet, a l'entorn, la nació catalana es desplega a l'entorn de llengua i d'una primera manifestació cultural que reconeixem com a pròpia i que en continuïtat ens porta pràcticament fins a nosaltres. Sabem que aquesta cultura d'aquest país, aquesta nació que comença a néixer aleshores com a tal, doncs és fronterera, és a dir, està tocada per moltes realitats que hi van arribant, és terra de, com jo pretenc explicar un foraster que és la cultura catalana, li explico aproximadament el que els estic dient i els dic, vostès han d'entendre que Catalunya bàsicament ha sigut sempre una terra de frontera, per tant una terra de trànsit, per tant la cultura catalana s'ha construït des de moltes interaccions amb molta gent. Recordin que el segle, abans els hi deia per casualitat, segle VIII abans de Crist, segle IX, perdó, segle VIII després de Crist, el món àrab estava present pràcticament doncs, amb una frontera molt propera, on estem ara precisament, i van Barcelona durant pràcticament 90 anys, el segle VIII, el 801, si no recordo malament, durant 80 anys està sota domini. Ah, no? Per tant, som terra de frontera. Bueno, aniré de pressa perquè si no ja veig que m'allargaré. Perdoneu quan va tot de parlar. No, no, és que ara me n'acabo de donar que encara estic amb la... Miraré d'anar més de pressa. Deia, aleshores, deia, som terra de frontera. Quan m'ho explico amb un foraster, dic que a més, som terra de migracions, és a dir, la cultura catalana s'ha alimentat molt de molts moviments migratoris. La gent no ho sap, no ho sabem, però el 1700, el 25%, 20-25% de la gent que vivia a Barcelona era gent francesa i el segon idioma de Barcelona era el francès. Hi havia sectors sencers de l'economia barcelonina, a l'àmbit de les diligències, és a dir, del transport, que era bàsicament colonitzat per gent que havia vingut de l'altre costat del Pirineu, sigui de la Catalunya Nord, sigui de la França Occitana, diguem-ne. Per tant, terra de migracions, vostès saben perfectament doncs, la història dels anys 20, estic segur que si ara fes aixecar els dits al braç, molts de vostès em dirien el meu avi o la meva àvia va vindre a Catalunya en els anys 20 procedent o de València o de Múrcia o d'Aragó o d'algun lloc així, diguem-ne. I si els hi fes aixecar el dit, molts de vostès em dirien ah no, i sí, i el meu pare o la meva mare va venir dels anys 40 o 50, o jo mateix, alguns dels que estan d'aquí, vostès mateixos, podien haver vingut als anys 40 o 50 doncs, a algun lloc d'Espanya. I dedueixo que no gaires, però alguns de vostès em podrien dir no gaires per la fesonomia, no? Però em podrien dir soc de l'última tongada, que és la tongada de la gent immigrant, 1.100.000 persones que ha arribat a Catalunya en els últims 10 anys. No? Som històricament terra de migracions. Som històricament, només donaré dues característiques més, terra sorgida, especialment en els últims 300 anys, de la societat civil. No som terra sorgida, no. La nostra cultura no ha sortit mai de la dimensió estat, ha sortit bàsicament de la dimensió societat civil, ha sortit de la capacitat de crear i de la capacitat d'emprendre. L'emprenedoria i la creativitat han sigut dues grans iniciatives de la vida cultural catalana, de la societat catalana. I som justament un país que mai ha, no em vull allargar amb això, som un país que mai ha tingut en els últims 300 anys, no ha tingut justament al darrere la lògica d'un estat que hagi acompanyat a la seva vida cultural. Però fixeu-vos la síntesi. Som un país de societat civil, és a dir, de societat creativa, jo els he mencionat els primers artesans del romànic, i durant pràcticament tota la història des del romànic fins ara, el que ha caracteritzat a la cultura catalana és la idea de creativitat. I podríem anar buscant noms des de Llull fins a els artesans del romànic, la gent dels escriptors del món medieval, els arquitectes del XIX, o tot l'àmbit creatiu, pictòric i artístic del segle XX, veuríem que en general el món de la creativitat ha estat un element d'identitat de la cultura catalana. I el món de l'emprenedoria,
que s'ha traduït doncs, això, en aquell moment, això ho diu molt del Jordi Nadal, l'historiador, no? Diu, què és el català del 18? Això li va dir un dia en el rei d'Espanya a un acte que hi havia a Terrassa, li diu el Jordi Nadal, li diu al rei, diu, què és? Diu, vostè s'ha d'imaginar que Catalunya és un lloc on la capacitat d'emprendre de la gent ha fet possible que en moments que semblava que només hi havia pedra, d'aquesta pedra n'han sortit pans, i es refereix bàsicament al segle XVIII i a la revolució industrial que es produeix a Catalunya, vostès en tenen un munt per aquí d'exponents, el conjunt de la revolució industrial que es fa aquí sense tenir al darrere cap instrument estatal. Va, el que hi ha és la creativitat, l'impuls, les ganes, la voluntat de ser, diguem, la voluntat de ser, com diria Vicenç Vives, d'aquella burgesia entorn de la qual es crea un proletariat nou al llarg del bàsicament el segle XIX. Bé, què és la cultura per Catalunya? Doncs bàsicament la configuració de la seva identitat. Per què els hi dic tot això? Perquè entenguem que la cultura no és sinònim d'entreteniment, sinó que és sinònim de fonament. I aquest fonament, en el cas català, jo diria que en general a tot arreu, però en el cas català ho podem identificar clarament amb 5 o 6 elements que configuren la base real de la cultura d'un país. Quan es mira la cultura d'un país s'han de mirar les coses que ara els hi diré, crec. Primer, evidentment, la identitat. La identitat, quan tu vols observar què és la cultura d'un país, has de mirar la identitat. Primer indicador, la identitat. I què és la identitat? En primer lloc, la memòria col·lectiva. La memòria col·lectiva. I la memòria col·lectiva existeix. Jo ara els he fet una breu pinzellada de la memòria col·lectiva. Una memòria que es va fent d'agregacions, que no és una, és plural, és diversa. No és la mateixa la d'un burgès que la d'un proletari, però en termes generals, al darrere de la memòria col·lectiva hi ha una manera, una mirada, una relació amb una comunitat, amb un espai, amb un espai físic. Identitat. Però darrere de la identitat el que hi ha és essencialment, bàsicament, determinats valors. Per exemple, el valor de la democràcia és un valor que s'ha anat construint a Catalunya des de molt temps enrere. Una de les coses més emocionants que un català pot escoltar, jo diria que un ciutadà del món pot escoltar, és aquella interpel·lació, aquella intervenció de Pau Casals a la ONU de l'any 1973, em sembla, ara no sé si és 71 o 73, jo diria que 73. Pau Casals, amb aquella intervenció extraordinària, si tenen ocasió vagin al Vendrell, encara que només sigui per veure aquesta intervenció, i al museu on hi ha aquest moment gravat, encara es posa la pell de gallina quan escoltes en Pau Casals. En Pau Casals diu, en anglès, diu, jo sóc d'un país, Catalunya, una nació molt vella, molt vella, molt vella, una nació que va ser democràtica, fins i tot abans que les nacions que diuen que van inventar la democràcia. I és veritat, perquè en termes generals Pau Casals es refereix a un tret fonamental de la identitat de Catalunya, que és el seu caràcter democràtic, el seu caràcter pactista. El pactisme català no és, ara que tant s'utilitza, el pactisme català no és l'expressió de la voluntat de pacte amb els veïns. Això també, però hi té un aspecte més important que això, que és la voluntat de pacte entre si, entre la gent que viu en el propi país. El pactisme català és l'expressió de pactant es poden construir coses. Per què? Perquè com Catalunya sempre ha tingut històricament, per sort o per desgràcia, després del gran moment medieval exitós, ha sigut una societat no especialment forta demogràficament, etc. El pactisme era el sistema que els catalans van anar construint per anar pactant entre ells, per anar construint institucions de caràcter cívic, de caràcter representatiu, que no tinguessin la jerarquia amb l'Estat com un element fonamental. A altres llocs d'Espanya el que es creava bàsicament era la jerarquia, el rei i el súbdit. I el gran conflicte del 1714 és un conflicte entre el rei i uns que no volen ser súbdits, sinó que volen dir, escolteu, les regles del joc entre vosaltres i nosaltres les pactem nosaltres. Nosaltres diem de quina manera volem ser súbdits. No volem ser súbdits a la manera que ens proposeu, que és nosaltres diem, vosaltres ho veieu.
Aquest joc de pactes és el que estava configurant, és el combat de 1714. De fet, aquesta és la lluita fonamental del 1714. I en aquesta lluita fonamental, jo dic moltes vegades, i ara també em desviaria, però hi tanco parèntesi, jo dic moltes vegades que el que estava succeint a Catalunya i el que es trunca, el que es desfà amb els fets de 1714, és justament la construcció d'allò que Pau Casals va detectar, la construcció d'un model de país fet des de baix que es confronta amb un model de país fet des de dalt, des de la monarquia, que és una monarquia imperativa, borbònica, la monarquia borbònica, que és imperativa, que és absolutista, i una societat que havia anat construint des de baix un model de relacions a través dels braços, a través del pacte que es representava el propi el Consell de Cent a Barcelona i la pròpia lògica dels braços, entre, etcètera, etcètera. Bé, societat civil, democràcia, pactisme. Societat civil vol dir esforç i vol dir cooperació. I per tant, el conjunt dels elements que configuren la identitat de Catalunya són societat civil, democràcia, pactisme, esforç i cooperació, encara que sovint ens ho neguen, però aquests són conjunt, bàsicament, els elements que configuren el nucli dur, acompanyat de creativitat, abans els hi deia, la creació, la creativitat, el respecte per la creació, la innovació com un element fonamental, voluntat de progrés, és a dir, voluntat d'innovació. Els catalans sabem que si no treballem ningú ens regala res, és a dir, s'ha de treure pa de les pedres, s'ha de treballar. Cohesió social, que vol dir construir ciutats. La cultura és, bàsicament, allò que permet construir espais de cohesió en el conjunt del territori, és a dir, el segon nivell després de la nació, les ciutats. A mi, quan em pregunten què és el més important que ha passat en els últims 50 anys a Catalunya, ara vostès estan pensant, no? Jo dic, el més important que ha passat, i sobretot quan ve un foraster, jo dic, el més important que ha passat a Catalunya en els últims 50 anys és la construcció dels espais urbans, la renovació dels espais urbans, la millora dels espais urbans. Els espais urbans Barcelona, els espais urbans Girona, els espais urbans casa vostra, vostès ho sabeu millor que jo, s'han construït com espais de convivència, com espais, recordeu allò de immediatament després de la mort de Franco, què fan tots els pobles i ciutats de Catalunya? Recuperar els carrers a través de la festa. Ens inventem, renovem les festes a tot arreu, perquè amb la festa recuperem l'espai democràtic i recuperem el carrer com a espai democràtic. I el acte seguit és començar a construir equipaments, segurament fins i tot els alcaldes ho diuen sovint, n'hem construït tants que ara ens costa, perquè els hem fet molt de pressa. L'estat del benestar es construeix a Europa amb 75-80 anys, 90 anys. Nosaltres hem construït l'estat del benestar amb 25, 28, 29 o 30. I hem intentat fer tot el que no s'havia fet en biblioteques. Els nostres avantpassats de la Mancomunitat van intentar fer un pla de biblioteques per posar una biblioteca a cada lloc de Catalunya en 25 anys. Van començar l'any 1914. Bé, la primera dictadura va impedir que se'n fessin. La segona dictadura, la de Franco, va impedir que se'n fessin. La major part de les biblioteques, se'n van fer moltes durant els anys a través de la Diputació de Barcelona i de més, però la gran revolució bibliotecària s'ha produït en els últims 20-25 anys. Barcelona tenia 12 biblioteques quan ens hi vam posar l'any 1995, Barcelona tenia 12 o 13 biblioteques i ara en té 40. Per tant, des d'aquest punt de vista, cultura entesa com a cohesió de l'espai territorial i cultura entesa com a civilització, no em vull allargar amb això, però els catalans hem sigut sempre europeistes i hem sigut europeistes perquè justament el gran combat històric de Catalunya amb aquest espai de transició, amb aquest espai d'intercanvi que ha sigut sempre va col·locar el país en el costat justament d'Europa. I Catalunya s'ha considerat sempre, en termes històrics, europeista. Bé, aquesta cultura catalana, per dir-ho simple, ha tingut sempre un gran element que ha sigut la societat civil, que l'ha construït, l'ha fet seva, i ha tingut, almenys en els últims 300 anys, una dificultat, que és la falta d'estat. Ha tingut un estat que ha faltat. O sigui, la cultura catalana, a diferència de moltes altres cultures del nostre entorn,
no s'ha construït amb el suport de l'aparell de l'Estat, com ha succeït en pràcticament tots els altres indrets. I per això la nostra cultura té sovint expressions erràtiques. No? Quan vostès es miren com s'han construït els museus a França, a Espanya o a Alemanya, se n'adonen que hi ha una lògica des del propi Estat que els va construint. Com s'han construït els museus a Catalunya? Bàsicament des de la societat civil. Quines són les col·leccions del Prado, les col·leccions reials? Quines són les col·leccions del Museu Nacional d'Art de Catalunya? Les col·leccions cíviques? No n'hi ha de col·leccions reals, són les cíviques. Qui ha pagat el Prado? Els impostos de tots, inclosos els de vostès. Qui ha plegat el Museu Nacional d'Art de Catalunya? Doncs l'esforç de la societat civil local i amb prou feines. Per tant, el nostre ha sigut un procés de construcció cultural molt, molt erràtic. Recordin que les grans decisions del 1714 són no universitat a Barcelona, la universitat ben lluny, no utilització del català, ara m'hi referiré, en fi, etcètera, etcètera. Els museus nostres, les acadèmies, tot això es construeix 70, 80, 90, 100, 150 anys més tard que els dels nostres països veïns. Per què? Perquè ho fa la societat civil, una societat civil sense recursos econòmics, sense el dret. Què passa a les capitals dels estats? Què passa en els altres països? No, és l'Estat qui s'encarrega de racionalitzar el procés i de fer-lo efectiu. És el cas de la llengua, que els hi deia. Jo aquests dies he tingut ocasió de presentar les dades de l'informe de política lingüística d'aquest últim any i he dit, i m'atreveixo a repetir-ho aquí, que jo crec que els catalans ens hem de sentir profundament orgullosos del que hem fet amb el català. 1714. Es decideix que el català queda prohibit. Per sempre més pensaven ells. El xoc va ser duríssim, va ser duríssim. El 1780 o 1790, alguns catalans, més d'un català, pensaven que el català s'havia acabat definitivament. Antoni de Capmany, un home de Sant Feliu de Guíxols, il·lustrat, un home que fa probablement el llibre més important sobre l'economia del 18, analitzant el port de Barcelona i els fluxos econòmics, evidentment és un llibre fet en castellà. I ell, en un moment determinat, diu, en fa molts de llibres, però en un moment determinat diu, amb pesar, però diu, el català és una llengua que s'ha perdut definitivament per la República de les Lletres. Mai més el català s'ha perdut. Bueno, ens van guanyar fa 80, 90 o 100 anys i vam perdre. Però vet aquí que els catalans, la societat civil, té aquestes maneres d'expressar-se. La gent a casa seva sabia dir hola, t'estimo, en lloc de hola, te amo, ho seguia dient. I per tant, doncs, des de la lògica interna de la pròpia societat, seguia utilitzant el català. L'escola pública negava el català, però la gent seguia utilitzant el català. Durant tot el XIX, segle XIX, fins que cap al 1850, una generació de catalans diu hem de recuperar la llengua dels nostres avantpassats. La generació que inventa el catalanisme. El catalanisme s'inventa un dia, una hora, en un lloc determinat, 1859, la paraula catalanisme apareix en escena com a sinònim de recuperació del català. I vol dir que la societat catalana, fixeu-vos, han passat gairebé 140 anys des del 1714, i la societat catalana diu hem de recuperar el català, hem de recuperar la cultura catalana, hem de recuperar tot el que ens és propi. I encara ho diuen, aquella primera generació catalanista era bàsicament culturalista, no era una generació gens, encara no era una generació política, és la generació de Milà i Fontanals i companyia. Passen 30 anys més i se n'adonen que la reivindicació del català i de la cultura catalana sense la política no és possible. I aquella generació, que és bàsicament la generació de Valentí Almirall i de Torres i Bages, però bàsicament de Valentí Almirall i companyia, diuen hem de fer política des de Catalunya. Hem de fer política des de Catalunya. Perquè si no fem política des de Catalunya, si ens sometem a la lògica dels partits polítics espanyols que treballen des de Madrid, el català no avançarà mai, la cultura catalana no avançarà mai, els interessos dels catalans no seran mai ben defensats. La generació catalanista que havia nascut amb una reivindicació cultural el 1850 es converteix en política a partir del 1880.
i falten només 20-25 anys perquè la generació d'en Prat de la Riba, en Prat de la Riba té 18 anys, quan diu, ep, no només reivindiquem la cultura, la llengua i la política, reivindiquem que som una nació. I enllacen amb això que jo els deia del segle X, XI i XII, és a dir, enllacen amb la idea conscientment de que som una nació. I una nació no ho determina si ho és o no ho és una Constitució. Una nació ho determina la gent que s'hi sent. Per ser nació no cal altra cosa que un col·lectiu, un grup humà més o menys important de significatiu de persones decideixi que ho és. No hi ha un medidor de nacions. No hi ha una cèl·lula en una capital estatal que diu si una cosa és o no una nació. Això no existeix. El que existeix és la voluntat de la gent de ser-ho. No? I aquella generació del 1900, de fet el 1890, en Verdaguer i Callís, que era una mica més gran, Prat de la Riba i companyia, diuen som una nació. Bé, i aleshores el catalanisme queda articulat. I què és el que fa aquell catalanisme articulat? Què és el que fa Prat de la Riba? A través de la mancomunitat. Doncs un projecte cultural d'abast nacional i amb allò que intenta que la mancomunitat faci les funcions de l'Estat, faci d'Estat. I en Prat de la Riba, l'any 17, abans de morir, molt poc abans de morir, va morir molt jove, té un article, té una formulació que és gairebé simètrica a el que estem dient avui. Prat de la Riba diu, any 1917, diu que quedi clar que tot això que hem fet des de la Constitució, l'any 7 de la Mancomunitat de Catalunya, diu que quedi clar que tot això que hem fet no ho hem fet per ser una regió més d'Espanya, diu, ho hem fet perquè els catalans per tirar endavant necessiten eines, no sé si us sona, eines d'Estat, institucions d'Estat, perdó, no ho he dit bé, no us vull enganyar, diu formes d'Estat. Prat de la Riba diu necessitem formes d'Estat, 1917. Bé, em seguiria allargant i no em vull allargar. Quin problema hem tingut? Sense Estat. El mèrit, des del punt de vista cultural de Catalunya, dels catalans, de les generacions de catalans, que ens condueix el dia d'avui, és doble. D'una banda, hem aconseguit que la nostra llengua, avui per avui, l'altre dia ho vaig poder presentar a la presidenta del Parlament, avui per avui, pràcticament un 95% dels ciutadans que viuen a Catalunya tenen coneixement, no dic que escriguin, no dic que escriguin el català, estic buscant una tercera cosa, però tenen coneixement, es poden relacionar amb la gent en català. Queda molt per fer, hi ha àmbits que no funcionen, la justícia, per exemple. Hi ha àmbits que tenen dificultats perquè les noves tecnologies ho posen difícil, el de la música en català, per exemple. Però tot i així, una llengua que pràcticament l'any 1913, Rovira i Virgili, fa un llibret que diu senyores i senyors, això del català no hi ha manera, l'hem aguantada però no hi ha manera, 1913, 100 anys després, el català no només l'hem aguantat, sinó que avui per avui jo sóc dels convençuts que hem guanyat des del punt de vista del català. I fixeu-vos el mèrit, hem guanyat fent de Catalunya una societat plurilingüe, que és una de les coses que més m'empipa tenir que recordar a determinades posicions polítiques, hi ha molta gent de fora de Catalunya, de que Catalunya ha guanyat amb el català sense tenir que renunciar o sense tenir que perseguir cap altra llengua i més aviat al contrari, consolidant una societat on el català està a punt de la normalitat, si no ens fan masses trastades, el castellà està raonablement, més que raonablement ben instal·lat, el 99% de la gent de Catalunya pot utilitzar el castellà sense cap dificultat, i una tercera llengua ja es pot utilitzar per un 40% de les persones, un 25%, un 27% d'una o altra manera té bona relació amb l'anglès i la resta té una bona relació amb el francès, que paradoxalment ha crescut en els últims anys amb la seva utilització, tot i que semblava que anava a la baixa. Bé, per tant, des del punt de vista de la llengua, tota aquesta trajectòria tan complicada, jo crec que podem dir que els catalans hem vençut i n'hem d'estar orgullosos. I des del punt de vista de la cultura, doncs, igualment, la cultura catalana avui per avui és una cultura, mirin, si vostès van qualsevol dia d'aquests de Nadal, van a França,
es miren quin és el llibre d'èxit a les llibreries de França, de tot França, d'aquesta tardor, i veuran un autor que es diu Cabré, i és Cabré català i que ja coneixen. El gran llibre, el gran autor de moda a França en aquests moments es diu Cabré. Si vostès es miren una cosa que no utilitzem gaire però que té un cert interès, que és la balança cultural del país, la balança d'intercanvi cultural del país entre fora i dins de Catalunya, veuran que som un país que exportem el doble de producció cultural de la que importem. És a dir, exportem cultura. Exportem festivals com el Sónar, exportem autors com els que acabo de dir, exportem tot aquest conjunt de coses. Podem fer més, els asseguro que molt més, i la nostra missió és aconseguir-ho. Però en termes generals crec que ens hem de sentir raonablement satisfets de el que les generacions de catalans fins avui hem aconseguit en aquests dos àmbits. Tenim la cultura catalana com a sinònim de creativitat, com a sinònim de creixent sinònim d'empreses creatives. Europa ha fet un programa que es diu, pels anys vinents, que es diu Europa Creativa, que sembla que sigui fet a mida per la cultura catalana. La cultura catalana hi ha, pràcticament, nosaltres tenim detectades a l'entorn d'unes 10.000 empreses que n'hi diem creatives, en el món editorial, en el món musical, en fi, etcètera, tot el conjunt. Ara estan de moda el món digital, on estan apareixent empreses petites per tot arreu, que treballen molt de cara a fora, etc. Tenim una segona cosa fonamental, que és patrimoni. Som un país de patrimoni. Jo sempre dic que la creativitat dels antics, ben conservada, és el que ens ha donat el patrimoni. Nosaltres no tenim petroli, però tenim patrimoni. I el patrimoni, en termes d'identitat, en termes de progrés, en termes de turisme, en termes de totes aquestes coses, té una gran importància. Jo sé que per alguns alcaldes és una dificultat, i també per un conseller de Cultura, ho sé perfectament, doncs que els nostres castells són magnífics, però tenen grans problemes. Ara, també sé que si aquest país està en el món i si a més vol mantenir un turisme de qualitat, i si a més vol que la cohesió en els nostres territoris funcioni, el seu patrimoni és un element fonamental. Per tant, aquí tenim una gran riquesa que, a més de conservar, hem de saber utilitzar, hem de saber usar, hem de vendre moltes coses, però aquí hi ha un camí extraordinari per tal. Hi ha una quarta cosa, i me'n vaig de seguida al final, hi ha una quarta cosa que és l'associacionisme. És a dir, tot el que en les nostres ciutats i pobles són les comunitats, en fi, les entitats, les festes, els castells, els gegants, etcètera, que vostès coneixen bé, i que té pràcticament tots els pobles de Catalunya, és un element fonamental de cohesió, d'intercanvi simbòlic entre les persones, d'identitat local i de més. I hi ha un altre element que em sembla que no és menor, que aquesta singularitat de la cultura catalana té sempre una lectura universalista. Jo diria que som un poble singular, que estima les coses pròpies, no pot ser d'altra manera, però que mai ha rebutjat mirar cara enfora. Aquesta relació entre el singular i l'universal, penso que no ens podem queixar sobre com ho portem. Per tant, anant a la conclusió, els diria, em sembla bé, vostè em preguntava, no? Em sembla bé com tracten els mitjans de comunicació la cultura. Bé, jo diria que, esclar que em sembla bé, sempre els dic als directors dels diaris, els dic, home, pensa-t'ho bé un dia, per què no canvies la composició dels diaris, posem per cas, no? I en lloc de posar les planes culturals al final, per què no les poses al principi? Estic segur que vendries més diaris. No m'han acabat de fer cas, algun dia ens en sortirem. I és evident que no és el mateix el món de la premsa escrita, que el món de la ràdio, que el món de la televisió. Per tant, les situacions són totes elles molt diferents. La ràdio ha fet en els últims 25 anys una aportació cultural extraordinària, perquè probablement el més important que hem de tenir en compte és que si entenem la cultura en el sentit ampli, com jo els he intentat explicar, suposo que estaran d'acord amb mi que la ràdio, també la premsa escrita o la tele, no els hem de mirar només
com a intermediadors. Són productors culturals. Són productors culturals. Una emissora de ràdio, a través de la selecció de notícies culturals, a través dels valors que expressa, a través dels continguts que fa emanar, és un gran productor cultural. És un gran productor cultural. No és només un intermediador. Qualsevol tria humana, qualsevol valor que es posa en primer pla, finalment és l'expressió d'una determinada manera d'entendre la cultura. Per això, jo dic en termes generals que el món dels mitjans de comunicació té dues maneres de vincular-se amb la cultura. Dues. Una és òbvia, que és l'explícita, que és aquesta, és la del periodista cultural, doncs que va de rodes de premsa, cada dia més carregat, perquè ara jo veig periodistes, no?, que m'arriben amb una càmera de tele, amb una càmera de fotos, amb un micro, i a l'altra mà amb un magnetofon, no? Tot això junts, una sola persona, i algunes vegades fins i tot fan patir, dic, posem bé les, perquè fa patir. El periodista cultural és una persona normalment doncs, molt predisposada, molt, amb moltes ganes, que sap que ocupa un lloc poc destacat en la dinàmica del mitjà i que forma part d'una mena de confabulació de convençuts a favor de la cultura, normalment. Sovint també, doncs, per les pròpies lògiques dels diaris, més interessat en la polèmica que no en el fons de les coses, diguéssim, que és una cosa que amb un conseller de Cultura doncs sempre el posen a guitós, dic, no, si no n'hi ha de polèmica, home, anem a buscar el que hi ha de veritat. No? I en canvi, hi ha moltes vegades, jo només he vist titulars de Cultura a La Vanguardia quan hi ha hagut debats, polèmiques, no debats, polèmiques, no? Si no, mai surt com a la coberta dels diaris de Cultura. Però bé, això hi hem d'anar lluitant, per tant, sí, és veritat, tenim la cultura explícita en els mitjans, doncs amb algunes situacions que ens agradaria millorar. Tot i així, és evident que els mitjans nous creixen amb una voluntat cada cop més culturalista. Han aparegut diaris en el nostre país en els últims anys que han tingut fan la seva propaganda, la seva promoció a partir de la idea som mitjans essencialment culturals. Ahir es van fer els 3 anys del diari Ara i una bona part del discurs dels seus directius anava en aquesta direcció. Les emissores de ràdio, ja ho he dit, són eines de producció cultural, no són només transmissors, són eines. Per tant, jo diria que en termes generals han fet una feina fonamental en aquests últims anys. Aquesta opció conscient, explícita, a més està canviant molt a través de les noves tecnologies, abans ho deies, no? Les noves tecnologies, les tecnologies més modernes, doncs, home, ens permeten novetats significatives. Abans era el monòleg, no?, del periodista cap a la gent, ara ja conversa, es pot conversar, les emissores de ràdio parlen amb l'internet que tenen davant, no?, i tu envies un d'això i et diuen, no?, hi ha diàleg, hi ha conversa. Abans era unidireccional, per tant, ara s'estan convertint en multidireccionals. Abans l'usuari era receptor, ara l'usuari és emissor, alhora. Abans era la premsa era jeràrquica, ara és necessàriament col·laborativa, participativa, en fi, etc. Tot això que vostès ja saben que és el que comporta tot aquest món tecnològic ho està canviant. Però per rematar, relligant-ho amb el que deia al principi, jo crec que el que és més important és que tinguem sempre present que a més d'aquesta explícita relació entre premsa i cultura, hi ha una relació que és implícita, que no l'hem treballat de prou i que tinc l'impressió que és la que hem de treballar. Tots els diaris, tots els ràdios, tothom té, i jo crec que és lícit i democràtic que així sigui, un plantejament cultural al darrere, de valors culturals i d'idees culturals. I no necessàriament vol dir que aquestes idees culturals siguin necessàriament bones, ni siguin necessàriament compartibles. Tinguem present que la cultura no és necessàriament només allò que és bo o allò que està bé. No és només allò que és bo o allò que està bé. Hi ha diaris que fan plantejaments culturalment inadmissibles per nosaltres,
però que són bàsicament culturals, perquè ocupen el frame, el marc de referència de moltes persones. Per tant, la cultura no l'hem de valorar, no l'hem de mirar com una cosa maliorativa, en el sentit que és millor que l'altre. No, no. Dins de la cultura, com és constituent dels éssers humans, hi són totes les dimensions. Per tant, hem de discutir la realitat en termes culturals. Hem de discutir amb els mitjans en termes culturals. El que es diu a determinats diaris de Madrid forma part d'un frame cultural que és inadmissible pels catalans. Per tant, si no discutim i entenem això, difícilment afrontarem una realitat de fons que a vegades no entenem perquè no es transforma positivament per nosaltres. No? Per tant, jo diria que la cultura està present de manera implícita també en el conjunt dels mitjans, perquè finalment la premsa el que fa és proporcionar doncs, essencialment un marc de producció d'idees i de valors que són bàsica i sense cap altra consideració interpretatius, per tant són frames, per tant són essencialment culturals. Perquè m'entenguin, amb un exemple ben llunyà de la nostra realitat, però perquè m'entenguin, la cobertura de l'actualitat que fa doncs, la CNN no és el mateix subjecte per la CNN, no és el mateix que Al Jazeera. Miren la mateixa realitat, però parteixen de frames culturals radicalment diferents. Els hi poso un exemple llunyà, però és perquè entenguin el que vull dir. No? Per tant, bé, jo diria que certament la cultura travessa de dalt a baix el conjunt dels mitjans de manera conscient, sovint, i a vegades de manera inconscient, i per això reitero que són essencials, són fonamentals, és bàsic que interpretem que el debat cultural fonamental d'un país com el nostre, que el debat fonamental en un país com el nostre és el debat cultural, encara que sovint ens pensem que és el polític. El debat polític transforma, té l'obligació de transformar els frames, o si vostès volen, per dir-ho més fàcilment, els imaginaris culturals. Si ens pensem que allò que mana és la política, acabem normalment, jo m'hi dedico, acabem normalment movent-nos amb solucions de curta mirada. La política té l'obligació de convertir en realitat justament els grans imaginaris culturals. El que hem de ser capaços és de construir grans imaginaris culturals. Quin país volem, quina realitat volem, com volem progressar, de quina manera volem construir la democràcia, de quina manera... Tot això és cultural. És bàsic que sapiguem això, que discutim sobre això, perquè després la política té la missió de concretar-ho i té la missió de fer-ho possible. Però si des de la política no ens construïm bàsicament a partir dels principis de la cultura, sovint tenim dificultats. I aquí és on jo diria que hem de posar bàsicament en primer pla. Per això alguns pensem que hem de posar en primer pla la cultura. No perquè sigui un caprici ornamental ni perquè ens ho passem bé anant a una obra de teatre, sinó perquè al darrere de l'obra de teatre, del pensament que hi ha en un llibre, d'allò que hi ha en les emocions d'un concert, d'allò que hi ha en un llibre, en un assaig, en una manera de mirar la vida, en una manera d'interpretar les coses, allà és on tenim l'horitzó a través del qual, a partir del qual, la política ha de treballar. I si tenim l'horitzó clar, la política tindrà la feina més senzilla. Si no tenim l'horitzó clar, la política es pot encallar. Per tant, sí, em sembla certament que és important doncs, que reflexionem sobre totes aquestes coses i posem la cultura en el primer pla, en el centre, com diem els que ens dediquem a aquestes coses, en el centre de la vida cultural. No cal que els digui que ens falta molt, perquè en el centre de la vida cultural també s'hi posa amb recursos. Oi? I el sector cultural, l'àmbit cultural, la cultura, no és precisament l'àmbit de les principals opcions doncs, en el conjunt de les nostres vides al llarg dels últims 25-30 anys. No? Però tot i així, acabo positivament, però tot i així, encara que certament no està en el primer pla la cultura de les polítiques públiques, excepte en alguns llocs, com casa de vostès, i alguns altres ajuntaments, tot sigui dit, i almenys ho intentem, encara que amb pocs recursos des de la Generalitat, encara que no sigui així, encara que no tinguem molta capacitat pública per posar-la en el primer pla de la nostra vida, hi ha una cosa que fa que la cultura sigui invencible,
que la cultura no la fan les administracions, la cultura la fa la gent, perquè justament és un fonament de les persones, i si és el fonament de les persones, això és imbatible. Per tant, el que hem de fer nosaltres és aconseguir que hi hagin eines, institucions, que hi hagin oportunitats culturals, però no cal que defallim. La cultura finalment la fa cadascuna de les persones i per tant no deixarà de ser. Per totes aquestes raons, doncs sí, quan més esforç hi facin els mitjans per simplificar, doncs millor. Moltíssimes gràcies. Bé, ara el fòrum és de tots, no? Per tant, ara el que faríem és un torn de paraules, un torn de preguntes, volia dir, vosaltres teniu la paraula. Sabem doncs, que anem una mica fora de temps, eh? No? Molt bé. Doncs ens diuen que no, per tant, el que fem és això, fem fòrum. Endavant. Bé, senyor conseller, bon dia, bona tarda. Miri, jo sóc la directora de l'Escola de Música, que la tenim aquí dalt. Sí. I bueno, el que li vull demanar és, aviam com tenim tot això de les subvencions, perquè en 20 anys jo crec que a Catalunya s'ha fet una molt bona feina amb les escoles de música. La nostra té 22 anys. Quan jo era petit aquí a Porreig no hi havia escola de música. Segurament d'habitants devíem ser 6 o 7.000, perquè havíem sigut forces, i els que ens estudiàvem música doncs anàvem a casa d'una senyora particular i érem, bueno, molt poquetes, no?, que anàvem. Ara Porreig té 4.000 habitants, tenim 260 alumnes a l'escola de música, per tant, la relació és molt bona, però clar, cada any comencem el curs sense saber què ens trobarem amb la subvenció. Els pares... Ja ho sé que això correspon a ensenyament, eh? No correspon, però bé, bueno, li faig extens a vostè que ho pugui. I clar, cada any és una sorpresa el començament de curs. Per tant, com veu el futur de les escoles de música? Tornarem abans? Haurem de tancar? O hi ha una mica d'esperança? Només arribar he de dir que la regidora m'ha parlat de l'escola de música, eh? O sigui... Vull dir que ho teniu assajat, això. No, en fi, ho conec i penso que el que heu fet aquí a casa vostra és extraordinari amb l'escola de música i amb tot el que significa el cant coral, i, en fi, etc. A més, teniu el director musical del Liceu és a casa vostra, no? No sé si vas estudiar a l'escola de música o no, però en tot cas, en fi, teniu representació planetària. Aviam, jo l'única cosa que puc dir amb el tema de les subvencions és que jo l'únic que us puc demanar és que us ho mireu, ja sé que és cada any, però us ho heu de mirar no com l'expressió de la voluntat de fer mal a les escoles o d'indiferència davant de les escoles. Estem administrant una situació enormement complicada, Jo dic sovint que de totes les èpoques en les que podia haver fet de conseller, doncs aquesta és la més difícil per una raó, perquè cada dia el terra se'ns belluga. És a dir, cada dia les regles del joc canvien. I les nostres regles del joc no les posem nosaltres. No és voluntat de no tenir, sinó és voluntat d'uns tercers que no tinguem, d'uns altres que no tinguem. I això ens ho fa enormement complicat. Aleshores, jo diria que en termes generals, no, la idea aquesta de tirar enrere doncs, no és el que cap de nosaltres té al cap. En l'àmbit de les escoles de música, jo diria que és unànim la idea de que han fet, fan i han de seguir fent una funció extraordinària des del punt de vista cultural, jo fins i tot diria des del punt de vista de la cohesió social en els nostres pobles i ciutats, perquè n'està ple Catalunya de llocs on les escoles fan una feina extraordinària. Per tant, no, l'únic que jo puc transmetre-vos és la convicció de que forma part del projecte cultural del país, encara que es porti des d'educació, és igual, no importa, encara que es porti des d'educació. I em consta, doncs, i ho sé perquè n'he parlat moltes vegades, doncs la preocupació de la consellera per la situació amb la que estem vivint.
Per tant, no puc dir-te altra cosa que sí, que sí, que ganes de que això tingui continuïtat la tenim tota. I esperem que les regles del joc de la vida econòmica catalana o de l'administració pública catalana doncs aviat siguin sensates, raonables i ens permetin construir amb ordre un país també cultural. Des d'ara les regles del joc són tan insensatament impossibles doncs que ens passen coses com aquesta, no en l'àmbit de les escoles de la música, en pràcticament tots els àmbits de la vida social del nostre país. Esperem que això aviat sigui possible. Si nosaltres administréssim raonablement bé, amb una mica d'eficiència, la riquesa que generem, aquesta pregunta i aquest debat no el tindríem segur, perquè és relativament senzill, amb la riquesa que el país genera, resoldre problemes com el que... problemes, realitats com les que tenen les escoles de música al nostre país. És el petit xocolata del lloro, diguem-ne, de tot allò que el país és capaç de generar amb la creació de riquesa. Però si la creació de riquesa no té el Parlament de Catalunya, el Parlament Nacional, la capacitat d'utilitzar de manera correcta els recursos, ens passen aquestes coses. I estem amb això. Estem amb això. Moltes gràcies. Més preguntes. Endavant. Bona nit, conseller. Sí. Vam coincidir no fa gaire a allò del voluntariat per la llengua. Sí. Volia demanar-li una qüestió. Avui és d'actualitat el tema del tancament de Ràdio i Televisió Valenciana, sí. Amb el que suposa l'espai comunicatiu català i, per extensió, la part que afecta el govern, ja que hi havia un principi de compromís de reciprocitat de les televisions, o sigui que TV3 es veia ser el País Valencià i que Canal 9 es veia ser Catalunya, ja que s'ha clausurat aquests mitjans, i vist que tinc entès que Acció Cultural del País Valencià té voluntat de poder reobrir els repetidors, quin és el posicionament per part del govern a fer que la llengua catalana es pugui ser sentida i escoltada amb els seus mitjans públics al País Valencià, vist l'actualitat d'avui? I aprofitant l'entesa que hi ha el director general de mitjans, l'Antoni Molons, demanar-li, perquè a Catalunya també s'ha tancat un mitjà de comunicació i aquests dies, que és el cas de la tele, l'únic mitjà autogestionat. Com és que l'únic mitjà autogestionat a Catalunya també tanquem mitjans de comunicació? I per què no hi ha una possibilitat que hi hagi un mitjà propi gestionat des de la societat civil? Coneixes el cas? La tele. A la 37 de la TDT, a la zona del Barcelonès. Sí. És un tema complicat d'explicar i no sé si els aquí presents, si hem d'entrar en qüestions molt tècniques, potser s'avorriran. Ens hem d'anar per la qüestió dels mitjans de comunicació, d'allò que se'n diu el tercer sector, o mitjans de comunicació lliures, ens hauríem d'anar a una falta de regulació i ens hem d'anar, com hem dit abans, al conflicte amb les competències, que en aquest cas provenen de l'Estat. És a dir, les competències en espai radioelèctric i en planificació d'espai radioelèctric, és a dir, planificar freqüències destinades a un territori, que aquí potser la freqüència sigui el 107.3, etc., i la zona de cobertura sigui la que és i s'hagi d'emetre amb una certa potència, això ho ve determinat pel Ministeri corresponent del Govern de l'Estat. És així. I aleshores, tant passa amb les emissores públiques com les emissores privades, cap problema. El que no s'ha regulat encara, tot i que la llei ho preveu, és això que en diem els mitjans de comunicació del tercer sector i, per tant, des de Catalunya poc en podem fer. Poca cosa podem fer més enllà de permetre que emetin, perquè ens entenguem. Però aleshores aquí xoquem, una mica xoca la legalitat, estem parlant de mitjans il·legals, en el millor dels casos algú pot considerar que són il·legals perquè no hi ha una regulació, però en tot cas, dret a llei, tot aquell mitjà que no té una concessió si és públic o no té una llicència si és un mitjà privat que participa en concurs, no és un mitjà legal. Des del govern estem molt en compte de procurar a l'hora de quan s'inspeccionen aquells mitjans que es puguin considerar legals i si s'han d'arribar a sancionar, que difícilment arribem a sancionar perquè són bastant curosos amb no fer mal als mitjans de comunicació, però si s'ha de fer al final es fa,
perquè també és veritat que hi ha una sèrie de mitjans públics i privats que compleixen, que tenen treballadors, que paguen aquests treballadors, que paguen impostos, que paguen cànons, i altres mitjans que són legals i no compleixen amb aquestes obligacions. Aquí hi hauria un greuge. Cert és que normalment els mitjans d'això que en diem el tercer sector són mitjans molt més petits. Des del govern no tenim la voluntat, en principi, d'anar en contra d'aquests mitjans. El problema és quan en el cas de la televisió i en el cas de les ràdios vostè ho podrà veure. Penso que no podran dir cap d'aquests mitjans lliures que tinguin cap problema amb el govern actual, ni segurament amb els anteriors. El problema és quan una televisió, autònoma d'un mitjà de comunicació lliure, comparteix infraestructura amb mitjans de comunicació il·legals que sí que busquen lucrar-se, ja sigui, en aquest cas que m'està vostè parlant, una emissora llatina de música llatina comercial o dues emissores pseudo-religioses que també busquen finançament. Aquí és impossible destriar. Vostè sap que un canal d'aquests, per als que funciona la televisió, són quatre canals, allò que s'anomena un MUX, i és impossible fer una divisió. Per tant, aquell centre emissor és il·legal i aquelles emissions que es fan són il·legals, perquè són conjuntes. I llavors, els senyors de la tele, com vostè ha dit, tenen la solució, la saben perfectament quin és, però si hem preferit compartir centre emissor amb emissions legals, pel que sigui, doncs nosaltres no podem fer res, perquè sí que hem d'actuar contra aquests altres mitjans que incompleixen la normativa i que no són ni ràdios lliures, ni televisions lliures, vull dir, ni busquen, ni tenen cap finalitat sense fer any de lucre. És aquest el cas. El govern de la Generalitat no censura, no clausura mitjans de comunicació, si no volen i si no és necessari. Conseller? De vista, no, breument, del País Valencià, bé, no cal dir que avui l'actitud de la ràdio i la televisió pública catalana ha estat d'absoluta solidaritat i vincle, en fi, explicatiu amb el que ha succeït. Estic segur que tots aquells que han pogut escoltar les emissores, o han pogut veure les emissores catalanes des del País Valencià, han seguit doncs els fets a través de casa nostra, no? Bé, i des d'aquest punt de vista no tinc cap dubte que, ja ho saben, vostès ho saben, el senyal de la ràdio i la televisió pública catalana està a disposició del País Valencià. El que passa és que és la societat valenciana la que pot transformar la seva pròpia realitat. I bé, nosaltres des d'aquest punt de vista hi posarem, com hem posat sempre, tot el suport, tota la, en aquesta societat civil valenciana, perquè els vincles entre Catalunya i el País Valencià siguin el més sòlids possible en termes culturals i en termes lingüístics. Per tant, hi continuarem amb aquesta activitat i amb aquesta política. I per cert, aprofito per donar-li les gràcies, que aquest senyor ens vam conèixer l'altre dia en el context d'un acte molt, molt amable, on celebràvem els 10 anys de parelles lingüístiques. Allò que dèiem abans de la llengua, en 10 anys 80.000 persones, 80.000 persones han passat per l'experiència de la parella lingüística, és a dir, hi ha hagut doncs, a l'entorn d'unes 40 tantes mil persones que han arribat a Catalunya, una mica més, han arribat a Catalunya i han tingut doncs, la solidaritat i la disposició d'una persona del país per conèixer, practicar i millorar la seva relació amb el català i la cultura catalana. I doncs, gràcies per la, en nom de tots els que ho feu, perquè realment té una gran importància per nosaltres. L'altre dia es va veure, certament. A veure, abans s'ha parlat dels problemes econòmics que té la Generalitat a dia d'avui, per un cas que tots sabem. Fa 4 dies van aprovar uns pressupostos i en algun lloc vaig llegir que serien els últims pressupostos autonòmics, que els propers ja serien d'un estat. A veure, els que des de la societat civil estem empentant i estem treballant per aconseguir tenir un estat, que és una mica cansat perquè portem ja 2 anys fent-ho, i veient aquesta situació que es va allargant, i que cada vegada doncs, més entitats, més institucions culturals del país estan tancant per manca de finançament, per problemes econòmics, ens estem carregant coses que s'havien fet des de la transició, estan desapareixent, vull dir que, clar, si hem d'aguantar gaire temps més així, el país, home, té múscul, però potser hauríem de mirar d'accelerar el procés. Podem tenir esperances de que realment els del 2014 seran els últims pressupostos autonòmics? Avui a la ràdio ha triomfat un adiví,
una diví que ha dit quan era el moment com, per, bo per fer. No, eh? Que sí, que era un, una diví que ha triomfat. Dos consideracions ràpides sobre, sobre això. Eh? Una fent una mica d'historiador o de persona que, en fi, que és, en algun temps s'ha dedicat a la història. És cert que totes les generacions tenim la impressió de que el temps a vegades ens passa molt de pressa i a vegades ens passa molt a poc, no? I en aquest cas, tot el que està passant a Catalunya des de l'any 2010-2011, en aquests dos anys tenim la sensació, tenim una doble sensació. La ciutadania catalana, algú té la sensació de que, ostres, correm a mil per hora, i hi ha gent que diu anem una mica a poc. En termes històrics, el que hem fet amb els dos últims anys és brutal, és extraordinari. En termes de cultura política, fixeu-vos què hem fet en dos anys. Hem introduït la idea de que Catalunya pot ser un estat. I hem introduït la idea de que, a més, pot ser-ho a través de la via democràtica, perquè un nombre molt gran de ciutadans ho pot demanar-ho. Però torno a dir-ho. La idea de ser un estat a Catalunya, abans m'he referit a les paraules de Prat de la Riba de l'any 17, formes d'estat. El Macià ho va intentar-ho, però no hi havia, al darrere, la reivindicació de Generalitat no existia l'any 31. I la societat catalana no estava preparada per administrar o defensar la necessitat d'un estat. En els primers anys 70, quan la transició, la gent parlava d'autonomia, de llibertat i d'amnistia, però la idea d'un estat, jo fins i tot t'explico sovint l'anècdota següent, un polític català molt conegut, que ja, no, que ja és mort, en un moment determinat de l'any 77-78, se li va preguntar per què no proposava, per què no proposava que s'administressin els impostos des de Catalunya, com el model basc. I aquest polític català va dir: nosaltres administrar impostos no, la gent es pensarà que som l'Estat. I és un polític conegut, va ser molt conegut i important en la vida política catalana. Només un polític es va destacar per entendre que calia construir l'Estat, que va ser justament en Trias Fargas, en Ramon Trias Fargas, que era dels que tenia clar que es necessitava per ells estat, diguem-ne. No? Què vull dir amb això? Que tenim la impressió que anem a poc, però en realitat, quan ens ho mirem en termes de llarga durada, la història dirà el que ha passat a Catalunya entre l'any 2011 i l'any 2014 ha sintetitzat gairebé 300 anys d'història. Per tant, estem anant molt de pressa, encara que tinguem la sensació de que no. Estem anant molt, molt, molt de pressa. I jo tinc l'impressió que això ja és el que els ciutadans desitgem, però també hem de tenir en compte que això no és automàtic. Tenim uns contrincants davant que no són precisament angelets de la caritat, no? No són anglesos. Fixem-nos en la dinàmica anglesa, no? Anglesa, escocesa, espanyola o catalana, no? És com la nit i el dia, i cada dia ho estem veient, cada dia, no? El que diuen uns i el que diuen uns altres. Avui, a més, no m'agrada dir-ho, però el president Rajoy ha fet unes declaracions, al meu entendre, francament desafortunades, acceptant, vull pensar que no tenia clar de què estava parlant, acceptant o dient que aquesta denúncia que el govern de Catalunya ha posat per com es tracta a Catalunya i a la societat catalana en determinats mitjans de comunicació, bàsicament de Madrid, una denúncia perquè es vincula el que està succeint a Catalunya amb el feixisme, cosa que no és acceptable des de cap punt de vista, el govern de Catalunya ha posat una denúncia en aquests mitjans i s'ha justificat. Avui s'ha justificat. Per tant, només vull dir que tenim uns contrincants, per si lleugers, que no són precisament, diguem-ne, l'estat jeràrquic, oi? Està implementat d'una manera molt notable amb els que el dirigeixen. No? Bé, per tant, això és un procés que no es pot, si depengués només de nosaltres, ja estaria resolt, però és un procés enormement complicat, del que ens sortirem bé, però l'hem de fer amb molta mesura, l'hem de fer amb molt de seny, amb molta unitat política i social, creant una gran majoria, imaginant el futur que volem per després, imaginant el país,
perquè justament vostè segur que no cal que se l'imagini perquè el té clar, però hi ha molta gent que encara ha d'entendre bé què és el que estem fent i per què, què hi guanyarà amb tot això. Per tant, tot això no es resol d'un dia per l'altre. I els que més ganes tenim, els que més ens agradaria la tesi, seria els que estem o estiguin en el govern, perquè la diferència entre administrar un govern amb caixa pròpia o administrar un govern en el que cada dimarts rebem alguna que altra... Estic buscant una paraula suau. No? Doncs no és senzill. Cada dimarts es belluga el terra en els nostres pressupostos. I és que això és... Per tant, ganes d'anar de pressa, més que ningú. Ara, al darrere d'això, hi ha d'haver-hi... És a dir, l'error no és per part nostra, no es pot cometre. Nosaltres hem de fer totes, hem de fer totes les passes. Això vol dir unitat política, unitat social, unitat cívica, una gran majoria de gent al darrere de, i donar totes les passes en el moment que toca. I per tant, això el que reclama és que els nostres líders polítics parlin molt. Jo sóc partidari de parlar-ne relativament poc. Quan em pregunten la data de consulta dic no, això ja ho decidirà el president de la Generalitat i els presidents dels grups parlamentaris que estiguin a favor. En una reunió ja ho decidiran. No cal que tots anem dient quin dia ha de ser. Ho decidiran en funció d'aquest conjunt de coses, perquè és fonamental i estratègic que la unitat cívica i política funcioni. No? Per tant, m'agradaria molt que fossin els últims. M'agradaria molt. Però si no ho són, ho entendré, perquè probablement vol dir que no hem pogut vèncer tots els obstacles que tindrem per davant, que són notables des del punt de vista polític, no notables des del punt de vista del que ens espera després, perquè al meu entendre és clar que hi guanya molt Catalunya. I tinc la convicció de que, a més, quan més aviat millor. Ara hem de guanyar, i guanyar vol dir encertar en el procés. Sí, endavant. Parlant d'unitat, jo li volia fer una pregunta precisament sobre això. Aquests moments que podem anar més ràpid, més a poc amb tot el procés, però sí que és moment d'això, d'estar units. Crec que no ens han de preocupar ni la CUP, ni Esquerra, Convergència, poder una part Unió. No ens ha de preocupar el PP, no ens ha de preocupar probablement Ciutadans, però sense ser-ne votant, i vostè que té un passat del PSC, em fa una mica llàstima veure aquest Garigall, que si no sé si acabarà siguent qui diu PSC, també dic unes parts d'Iniciativa, per això crec que vostè és una persona que em pot respondre bé aquesta pregunta, però on pot acabar tot això? És a dir, el PSC, veurem un PSOE de Catalunya, veurem un PSC autèntic, o veurem que tot peta i que va parar tot Esquerra Republicana? Com creu que pot acabar tot això? No, jo crec que hi ha una dada que és objectiva. És a dir, jo li puc fer una resposta una mica subjectiva, però en canvi hi ha una dada que és objectiva. Les últimes eleccions del president, que va guanyar el president Maragall, va guanyar per, si no recordo malament, 1.170.000 vots. Va tenir 1.170.000 vots. Les darreres eleccions, el partit dels socialistes ha tingut 500 i pico mil vots. O sigui, entre aquelles eleccions de l'any 2003 i ara, havien passat 7 anys, diguem-ne, des del 2010, diguéssim, havien passat 7 anys i havien perdut, o sigui, havien quedat gairebé 600.000 vots de gent que un moment o altre ha votat, no un moment o altre, l'any 2003 havia votat el president, el socialisme català. Per tant, el PSC té problemes i 500.000 vots estan per aquí. Jo sempre dic que jo no m'he mogut gaire de lloc, però que en canvi el PSC sí. Els que no s'han mogut de lloc, els que venen de la tradició catalanista i els que venen de la tradició socialdemòcrata a Catalunya, que són molts, jo diria que aquesta gent, una part segurament ha trobat el seu encaix amb altres partits, una altra part probablement ha prestat vots a alguns dels partits existents, i una altra part potser pensa que tard o d'hora tocarà organitzar també aquest espai
des d'un plantejament inequívocament socialdemòcrata i catalanista. Per tant, diguem-ne, és veritat que l'actual dirigent, l'actual nucli dirigent del PSC, home, amb la tradició del catalanisme, doncs costa d'encaixar-ho. Però també és veritat que hi ha molta gent que ha votat històricament PSC que està aquí i que participa de la vida, política catalana a través dels principis del catalanisme inequívocament i que estarà votant el dia que toqui. Perquè jo tinc l'impressió que Catalunya s'està configurant, encara que sovint ens costa d'identificar-ho, però a Catalunya, de fet, el que s'està identificant, el que s'estem fent avui és un combat polític on hi ha un partit que és el del sí, sí al referèndum, sí a la consulta, i un partit que és el del no. I el partit del sí és el partit de l'esperança. I si sabem convertir el sí al referèndum en l'esperança, guanyarem còmodament. I en aquest partit del sí cap tota aquesta gent que històricament ha votat socialdemòcrata. Tot. I per tant tinc la convicció que hi serà. Bé, bona nit. Bona nit. Miri, vostè és autor del llibre, un llibre molt interessant, La cultura en l'era de la incertesa. Aleshores m'agradaria que m'expliqués a veure en aquests moments que realment la incertesa crec que encara és superior a l'època en què va escriure el llibre. Doncs a veure què creu que s'hi hauria d'afegir aquest llibre perquè realment, afegir o treure, no? Perquè realment crec que els paràmetres actuals són diferents. Sí. Bé, no, probablement jo diria que el factor més important respecte a quan tot això va ser escrit és justament l'aparició, la consolidació, el desplegament de la crisi econòmica. Perquè quan tot això va ser escrit, la incertesa es referia als paràmetres que es derivaven d'una situació global, d'una economia global i d'una economia tecnològicament revolucionària, i que tot això creava des d'aleshores ençà el que justament ha canviat és el model econòmic i tot el que això representa, no? Jo diria que el gran repte des del punt de vista de la incertesa que tenen les nostres societats és que aquell pacte que es va fer l'any 45, que va significar el pacte que es va fer entre la socialdemocràcia, la democràcia cristiana i el liberalisme, que va acabar a l'entorn dels anys 70, quan el laborisme acaba amb l'estat del benestar, o sigui, el pacte del 45 crea l'estat del benestar. I això fa que durant 20, 25, 30 anys el conjunt de les societats visquin justament fora del sentiment de la incertesa perquè es desplega un model de benestar que funciona pràcticament a tots els països del nostre entorn. Catalunya ho viu raro perquè està sota el franquisme i Espanya ho viu raríssim perquè està sota el franquisme, però en termes generals a tota Europa allò es desplega. Allò s'acaba aproximadament als anys 70 i poc o molt totes les polítiques neoliberals distorsionen, trenquen tot aquest sistema. Aquí la socialdemocràcia no reacciona, els sindicats tampoc. I en funció d'això creem un procés que s'acaba ara, que és el que justament hem viscut, que és el de la ruptura de tots els plantejaments que havien consolidat aquell model de benestar. Ara el que està succeint és que estem en el mig, estem recreant, tornant a crear un model de vida, de política, de construcció de societat, doncs, que necessita la refundació d'aquell estat del benestar. Alguns diuen que és impossible recuperar l'estat del benestar. Jo ara faré de socialdemòcrata i diré no és veritat. Estic convençut que l'estat del benestar amb totes les modificacions, tots els ajustos que calgui fer, és no només possible, sinó imprescindible. Per tant, la incertesa està aquí, en la renovació, en la reconstitució del model de benestar que es va crear en els anys 40 del segle passat, que es va començar a malmetre a partir de les polítiques de la senyora Thatcher i del senyor Reagan als anys 70, finals dels 70, 80, i davant dels quals les societats demòcrates cristianes i socialdemòcrates o liberals no van reaccionar. I aquí estem. Moltíssimes gràcies. Bé, avui, per acabar, tindrem una petita sorpresa, una sorpresa cultural, evidentment. En aquesta edició del Fòrum 10 volem que sigui una festa en actiu. I per això ho acabarem com sabem fer a la gent de Porreig. Concretament ho farem amb música.
La tradició musical a casa nostra fa que siguem referents, ho deia el conseller, amb la Polifònica de Porreig, o bé personatges rellevants com en Josep Pons, director musical del Gran Teatre del Liceu, o també d'en Sergi Cuenca, director musical del Rei León, en aquests moments a Madrid i amb molt gran èxit. A més també hem de fer referència a l'Escola Municipal de Música amb 260 alumnes i amb 22 anys d'experiència, cosa que no és fàcil. Avui, doncs, Xavi Guitó, professor de l'Escola Municipal de Música de Porreig i director musical del cantautor Roger Mas, i també David Trias, alumne de l'escola, ens oferiran un lit de Franz Schubert. Quan vulgueu. Bé, ja ho sabeu, i ara doncs, el que fem és el capítol d'agraïments. Demanaria amb els companys de la ràdio, si voleu pujar, sisplau, un moment. Honorable conseller, es reconeix?
Sí, aproximadament. Bé, és un retrat de l'artista Ramon Bertran, aquell jove porretxenc. Gràcies. Que nosaltres l'hem fet una mica singular del fòrum. I, Toni, el segon, suposo que es reconeix, no? Sí, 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 per suposat em reconeixo. Per això posem l'any, per aquest l'A, que sigui una mica significatiu. Molt bé, molt bé, doncs. Moltíssimes gràcies. Bé, a nivell cultural, també els hem d'oferir, aquí a Porreig, hi ha un moviment que es diu Pensaments i Paraules, que té la mateixa edat que la ràdio. La ràdio va començar el 81, en el moment que Porreig celebrava la Carta de Poblament, i a Porreig doncs, es feia també aquest llibre, sortia. És una mica la història feta en poesia. Ens agradaria doncs, que tingués aquest petit record. Toni, aquest és l'edició d'aquest any. Ens han dit que ens emportarien, ens portarien tota la col·lecció, però el conseller li donem la col·lecció. Sembla que és conseller, que és director. És conseller. Suposo que el president després ho el president de l'entitat, després això ho canviarà. Eh? Quan els hagi llegit els deixaré. I bé, companys, bé, i a veure, el fòrum no es fa perquè sí, i per tant necessitem gent que ens ajudi. I qui ens ajuda són Germans Caus, que volem i Neula Sentirs, i també ens ajuden doncs, Embotits Caus de Porreig, que són uns altres, uns són Germans Caus Barrera, altres són Embotits Caus i Embotits Obradors, però també, Toni, això també per vosaltres, i aquí i Neula Sentirs, perquè aquests dies de Nadal doncs, pugueu pensar en Porreig i pugueu pensar realment que heu vingut al fòrum i bueno, que ha servit per parlar, per fer cultura, però també per la cultura és gastronomia. Per tant, com que la gastronomia és cultura i és música i és tradició, el que volem és ara doncs, que ho disfruteu. Escoltin, moltes gràcies i un fort aplaudiment, sisplau, per tot. Bé. Però això em produeix una sensació una mica estranya. Jo he vingut a parlar, no a rebre regals, diguem-ne, no? I es fa una mica estranya. A més, ara, com ja sabeu que això dels polítics, com només treballem per coses estranyes, no? Que ningú es pensi doncs, que sabia que tot això hi seria. En tot cas, us prometo que ho compartirem, si més no, amb tot el meu despatx, que és un despatx que treballa moltes hores en favor i al servei de la cultura. Per tant, m'ho enduré i ho repartirem amb la gent. Us sembla bé? Em sembla perfecte. Doncs d'acord, gràcies. Gràcies a la paraula. El que volem dir és que el fòrum, evidentment, no pretén que cosa estranya, al contrari. El que volem és que se'ns emportin i quan passin per Porreig que pensin que aquí hi ha cultura, hi ha gastronomia i hi ha tradició. L'any que ve farem 24, si podem, però ja estem pensant pel 25. Això està bé. Igual serà en pressupost, ja no econòmic. Independent, segurament. Bé, i a tots vostès, doncs, moltes gràcies, perquè el fòrum no seria possible sense el vostre ajut. Sense els que esteu aquí, sense els que ens estan escoltant a casa, des de la ràdio i també des d'internet. I sense el suport de tota aquesta gent que ja veieu aquí, que també ens ajuden. Però sobretot, crec que l'aplaudiment més fort va per vosaltres. Moltes gràcies i fins l'any que ve. Ah, una cosa. Ara, mentre nosaltres signem aquí el llibre d'honor, el conseller i el senyor Molons ens signen el llibre d'honor, vostès poden començar a anar aquí al bar, que tenen una copeta de cava i unes pastes per disfrutar d'aquests 23 anys de fòrum i per celebrar aquests 32 anys de ràdio. Moltes gràcies.